Unes hores abans del partit, el jugador del Vic, Martí Riera, assegurava que l'equip estava tranquil, concentrat i amb moltes ganes de jugar l'eliminatòria contra l'Sporting de Maó. El premi era gran, un equip de primera divisió esperava a la cantonada. Riera prometia marcar gol a la primera ocasió que tinguessin. I dit i fet, el 6 biguetà anotava el primer gol als 2 minuts de joc en una jugada d'estratègia en el primer servei de cantonada. Dit i fet. No, sabia, va ser gol d'estratègia de l'Òscar, l'havíem treballat durant la setmana i mira, ha sortit. El segon gol arribava a prop de la mitja hora de joc. Un altre cop l'estratègia sorprenia el rival i aquest cop era Gil Bertrana qui, amb un cop de cap, rematava a plaer posant el 2-0 al marcador. I això és gràcies també a la preparació del cos tècnic, que són espectaculars, ens estan motivant, ens estan guiant, fem molt bé la feina, nosaltres la transmetem al camp, però ells corren darrere les banquetes i a les banquetes, i això és de tots, és d'ells també, de tota la canalla, de tota la gent. He tingut la tira d'amics que no fallen mai, també els vull agrair amb ells, la meva família, vull dir, sempre estan allà. L'any passat el play-off va ser un cop dur, però bueno, ens estem aixecant més bé que mai i partit a partit, i crec que serà una temporada que donarem molt a parlar. La nit prometia pels seguidors del Vic i la segona part no va decebre. Rondant els 20 minuts de joc de la segona meitat i poc després d'haver entrat al terreny de joc, Didac Serra la centrava a la frontal de l'àrea petita i Marcel Bellidor anotava el tercer gol de cap. La bogeria s'apoderava dels aficionats que veien com el somni estava a tocar. Però el Vic va voler rematar la feina i encara va anotar un quart gol per entrar a la Copa del Rei per la Porta Gran. Era el torn d'Arnau Prat, qui amb un xut creuat abatia el porter menorquí. Ara sí, el Vic havia aconseguit el somni i la il·lusió era màxima. Era el partit més il·lusionant de la història del Vic. Feia 47 anys. Ramon Dilluns es va cuidar de fer una mica de cronologia per acabar-nos de motivar. Feia 47 anys que el Vic no disputava la Copa del Rei. És una sensació espectacular i sabíem que el premi era brutal. Vull dir, serà el partit de les nostres vides, vindrà un equip de primera divisió. Demà estarem atents al sorteig, però s'ha de disfrutar, ara toca disfrutar. I avui sabíem que el camp, que la gent respondria, que vindria molta gent, això ha estat un goig, no sé quanta gent ha vingut, jo crec que aproximadament 2.000 i pico de persones, això ha estat espectacular i una sensació, ja et dic, brutal. Crec que, com que la idea era sortir molt a tope, doncs hem sortit ja com volíem i crec que això ens ha ajudat. I llavors ja teníem molt ritme i teníem aquesta idea de partit de posar molt ritme i per això sabíem que superaríem. Bueno, al final és una cosa que no hem viscut mai, amb moltíssimes ganes demà de veure el sorteig. A dins del vestidor ho dèiem, el premi era jugar avui i l'altre ja és història, és inexplicable. Que vingui un primera divisió aquí a Vic, com a ciutat, com a club, que ens ubiquin al mapa, crec que no té preu. Jo crec que s'hi ha de donar valor, que hi ha molta feina darrere, no només de l'any passat i d'aquest any, sinó de molts anys enrere, de gent que ha picat molta pedra, i al final doncs, juguem per aquestes coses. No ho pots arribar a pensar mai, però ostres, quan arriba és inexplicable. Des de la sala de premsa, el tècnic Ramon Carrascal destacava la transcendència d'haver guanyat el partit i haver escrit una pàgina més a la història del club. És un partit històric, era un partit històric i hem passat a la història. I això és el treball de moltíssima gent durant els últims 50 anys. Aquí ha passat molta gent, molt esforç i m'agradaria fer un recordatori doncs, a tota i tanta gent que ha treballat per viure un dia com aquests. Per la seva banda, el president del club, Ignasi Puig, posava en valor el camí del club per arribar fins a aquesta nit màgica. Bé, suposo que avui és un dia per sentir-se orgullós de ser de Vic i orgullós de ser del Vic. El que hem vist avui és el fruit d'un treball de molts anys, aquest és un club centenari, però nosaltres ho hem viscut en primera persona en els últims 7 o 8 anys. Hem passat per situacions molt complexes a nivell esportiu, a nivell econòmic i a nivell social, però podem dir que probablement el Vic està en un dels millors moments de la seva història en aquests 3 àmbits. Jugadors i afició es van fondre en una comunió d'eufòria i felicitat, conscients del camí que els ha portat fins aquí i amb molta il·lusió per rebre el premi de jugar contra un equip de primera divisió.
quin, a la nit, encara estava per veure's. Qui ha de venir? Home, per mi l'Atlético de Madrid, però que vingui qui vulgui, que ens ho passarem bé, disfrutarem i competirem també. No ho sé, per preferir, doncs, no ho sé, equips com poder, amb equips més històrics com podria ser Sevilla, Betis, València, qui pugui tocar, la veritat, qui pugui tocar. Jo, mira, em mullo, dèiem a la banqueta, jo a mi m'agradaria molt un Betis, per exemple, algun equip andalús, un Betis, un Sevilla, però vaja, que al final no estem per demanar, jo crec, que vingui qui vingui, benvingut sigui, serà un dia històric per la ciutat i ho disfrutarem com mai. Fa un parell d'anys, l'últim partit de Lliga que vam ascendir a Lliga Elite, vaig comentar als jugadors que és difícil omplir aquest estadi. I els hi vaig fer la broma en el sentit de dir, bueno, poder el veurem omplert el dia que en vingui el Getafe aquí. No sé si vindrà el Getafe o no, però em fa il·lusió, em feia il·lusió qualsevol adversari, em fa il·lusió qualsevol adversari, perquè és que un club amateur com nosaltres, enfrontar-se amb uns professionals, és la màxima aspiració per un futbolista amateur, per uns entrenadors i per un club amateur total. Mireu, jo per una qüestió emocional m'agradaria que toqués el Betis. Una de les millors amistats que tinc és un amic meu que viu a Andalusia i que he anat a veure'l diverses vegades allà, moltes vegades, i gràcies a ell he pogut anar al camp del Betis en diverses ocasions, d'acord? Perquè m'hi ha convidat ell. I m'agradaria molt poder-lo convidar a venir a Vic a veure el seu Betis, però a la ciutat de Vic. Faltaven poques hores per rebre un premi encara més gros.